Recordo que amb tu vaig aprendre a parlar valencià i les taules de multiplicar i les hores cantant en punt i quart i mitja menys quart. Cançó de l'agulla gran del rellotge, en punt i quart i mitja menys quart. Ja? Tu t'esforçares i no ho vas aconseguir. Que m'aprengués les taules de multiplicar. Amb tu vas fer la primera i l'última xuleta en matemàtiques. I espero que m'aproves plàstica. Carmen, me'n recorde que quan encara anava primer, tu em deies: Les frases comencen amb majúscula i acaben en punt. I quan acabaven les llibretes, tu ens deies que fins i tot es podien entregar al rei. Crec que m'ha ensenyat tot el que sé. Ella ens deia endevinalles. Sí, una paraula de 5 síl·labes que només té la vocàlic. Cada vegada que fallaven, ella deia que era molt difícil. I a les 3 setmanes ens va dir la solució. Dificilíssim! També ens cantaves una cançó per a treballar bé. El cul a la cadira, l'esquena ben recta, les cames davant i els peus en terra. El cul a la cadira, l'esquena ben recta, les cames davant i els peus en terra. Quan algú arribava tard, ho havia d'explicar. Fins i tot clavava el nas al nostre esmorzar. Recorde una recitació molt especial, la meva preferida. Els xiquets i les xiquetes mengen 5 vegades al dia. Pel matí el desdejuni, a l'hora del pati l'esmorzar, a l'hora del menjador el dinar, quan eixim d'escola el berenar i per la nit el sopar. Encara la veiem de tant en tant. L'escola la viu de veritat. Algú dirà que això és amor per l'escola. Carmen em va ensenyar que una mestra és com una amiga, perquè sempre que tenia algun problema anava a contar-li que ella m'entenia. Com una mare, fins i tot com una àvia. Em vares ensenyar a ser una bona persona. Ens vas ajudar a créixer. Ens mostrares la porta entreoberta de la imaginació i la fantasia. Ens mostrares el plaer de llegir. Gràcies per educar-nos, per l'educació vàlida i valuosa, però també per la teua entrega i ànim a l'humil però noble ofici de mestra. Ara està jubilada, però continua venint a l'escola col·laborant amb nosaltres. En l'escola tots som necessaris. Doncs hi ha un refrany que diu: tota pedra fa paret. Mans que ens han acompanyat a nosaltres uns anys i a altres tota la vida. Volem retre homenatge a tants i tants mestres que senten l'escola com una vocació. És un claustre preciós. Així me vaig examinar jo de l'examen final de preuniversitari. Ja fa uns quants anys. Quan jo anava a escola ni sabia que existien llibres en valencià. Mon pare tenia alguns llibres en casa, però no n'hi havia ni un en valencià. Vaig tardar anys en saber que n'hi havia tants.
i tan interessants. Sempre he pensat que en l'escola s'ha d'aconseguir, juntament amb els pares, des de primer de primària, que als xiquets els agrada llegir. És una faena en la qual han de col·laborar els pares i el mestre. Si els xiquets passen per la primària i no han aconseguit llegir per plaer, no hem aconseguit res. Clar, no hi ha ningú llibre en valencià. En la meva època el valencià ni molt deixaven parlar en classe. Però tampoc no podíem parlar. La classe era molt silenciosa. Llibres, pocs. I de lectura, pocs. Biblioteca d'aula no n'hi havia. Sí que teníem algun llibre. Per a llegir-lo en classe si acabàvem pront la faena. Les vesprades a dibuixar, a pintar i a fer llibretes de còpia. Totes molt adornades, això sí, però de còpia. I també cosir, escriure... I a les taules aixes, perquè sí que ens assentàvem de dos en dos, però no eren tan antigues, teníem... La tapa era partida en dos i s'alçava i hi havia dos caixons individuals. I sí que teníem tinter, però només un tinter enmig. Ara eren moltes alumnes en classe, totes xiques. I quan tocava brodar, hi havia que fer una cua en la que passàvem mitja vesprada per a que la mestra poguera tenir-nos individualment. Les vesprades es dedicàvem a més de fer còpies i dibuixar sempre còpies o calcat, a aprendre a cosir i a brodar. Normalment coses pràctiques, com una bossa de pa, llençols. Als 10 anys jo vaig brodar un llençol i una coixinera. 2, 3, 4, 5 i 6 en cada filera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Més de 60 alumnes per classe. Quina barbaritat. Tu mira quins sostres més alts. Falta d'aire no n'hi havia. Ara, falta d'espai sí. Falta d'aire no. Tants anys de ser professora, ja em tocava a mi ser alumna. Tinc molt de temps lliure i és una boníssima manera d'ocupar-lo. A més, estic acompanyadíssima. Faig relacions noves i coses noves que no fem mai en la vida.